L'actualitat municipal i comarcal en Josa FM. Salutacions, què tal? Benvinguts i benvingudes a l'informatiu de Josa FM. Anem a repassar les notícies més destacades de l'última setmana. Tallers i xerrades centren a la Llosa de Ranes els actes del 8M en defensa de la igualtat. L'Ajuntament de la Llosa de Ranes, amb la col·laboració de l'Associació de Mestresses de Casa, ha organitzat una àmplia programació d'actes per commemorar el 8 de març, Dia Internacional de la Dona, amb una proposta que combina espais formatius, de reflexió i de reivindicació. La programació començarà el pròxim dilluns 2 de març a les 5 de la vesprada al Centre Cívic amb el taller El poder de tu sonrisa. Els actes continuaran el 3 de març a les 4 de la vesprada al Centre Cívic amb la xerrada Les que obrin camí. I el 4 de març a les 5 de la vesprada al Centre Cívic tindrà lloc una xerrada sobre prevenció d'incendis a la llar a càrrec de bombers veterans de València i que compta amb la col·laboració de la Diputació de València i l'Associació Tírius. Els actes inclouen també uns tallers que realitzaran els dies 2 i 3 de març al CEIP Crist del Miracle de la Llosa de Ranes per a tot l'alumnat de primària. Les activitats commemoratives del 8M inclouran la lectura del manifest que tindrà lloc el dia 8 de març a la 1 a la porta de l'Ajuntament. Enguany, la lectura del manifest comptarà amb la participació de les falleres majors de les diferents comissions de la Llosa de Ranes. Un acte reivindicatiu i per reafirmar el compromís de la Llosa de Ranes amb una societat més justa i igualitària. Escoltem les declaracions de la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, Marga Huerta. Des de l'Ajuntament continuarem treballant per fomentar l'educació per la igualtat. Volem que el 8 de març no siga només una data en el calendari. És una oportunitat per recordar que la igualtat es construeix cada dia, pas a pas amb educació, respecte i participació de totes i tots. Els actes es prolongaran fins al 12 de març, data per a la qual s'ha programat un taller vivencial que s'ha denominat Veu de la Dona i que també tindrà lloc al Centre Cívic a partir de les 5 de la vesprada. Es posa en marxa la nova escoleta d'història. Si t'agrada la història i t'apassiona descobrir el passat per entendre millor el present, s'ha creat una escoleta d'història, una activitat gratuïta per a adults. Començarà el dilluns dia 2 de març de 7 a 8 de la vesprada a l'Agència de Lectura. Un espai obert per a aprendre, compartir i disfrutar de la història. Una Despertar i la Crida obrin els actes de falles. Amb una Despertar i la tradicional crida, la Llosa de Ranes obri demà dissabte 28 de febrer el programa d'actes organitzat per la Junta Local Fallera per a les Falles 2026. El dissabte faller començarà a les 7 del matí amb la concentració a la plaça Major per a dur a terme, a partir de les 7:30, la Despertar pels carrers del poble. I a les 7:30 de la vesprada serà la concentració a les portes de l'Ajuntament per a les 8 donar inici a la crida a la plaça de la Nativitat a càrrec de les falleres majors. I esta mateixa vesprada de divendres 27 de febrer a les 5, l'Espai Jove acull una Gaming, Play i Switch pensada per a compartir l'experiència amb els amics, amb videojocs i molta diversió. L'activitat està organitzada pel Departament de Joventut de la Mancomunitat La Costera Canal. L'Agència de Lectura acull avui divendres 27 de febrer el taller Mosaic, una activitat gratuïta per a xiquetes i xiquets. El taller tindrà lloc, com sempre, de 4 a 6 de la vesprada. Anem amb els esports. En pilota valenciana, l'equip de la Llosa de Ranes en la Lliga CaixaBank Pro 1 de Raspall, composat per Montaner, Lorja i Bossio, va aconseguir la victòria per 5-25 contra l'equip de Xeraco, que formen Moltó, Murcianet i Terrades, en partida disputada al trinquer del Genovès. Ja que es passat dilluns al trinquer de Xeraco, també guanyaren per un ajustat 20-25 contra l'equip de Castelló, que formen Diari i CB.
Aquesta vesprada de divendres a les 6:30, al Trinquet Siscar de Piles tancaran la primera fase, on busquen acabar primers en la classificació i s'enfrontaran a l'equip d'Oliva, que formen Bercher, Brisca i Ricardet. El passat dissabte al Trinquet Municipal de la Llosa de Ranes es van enfrontar Diari Segon i Julio contra Vicent i Bataller, quedant 25-0. I en l'altra partida, Bonillo i Javier contra Terra de Segon i Rosen van quedar 25-10. Anem amb el futbol. El CD Llosa va guanyar per la mínima 0-1 a Xella, on el gol de Pitu va ser suficient per a aconseguir 3 nous punts i seguir els de José Cucart segons, a 3 punts de diferència del líder. Demà dissabte a les 4:30 rebran en el Sequiol Salvador Suárez a l'Olímpic de Xàtiva B, on tindrem el duel comarcal i de proximitat. En quant al filial del CD Llosa, derrota en el Sequiol Salvador Suárez per 0-2 contra el Pobla Llarga i demà dissabte els de Roman Rubio visiten Canals per enfrontar-se al Canals Promeses a les 3. Pel que fa als juvenils, el A casa va empatar sense gols contra el Promeses Sueca, mentre que el B va caure golejat a casa per 1-7 contra l'Alcoyano B. Este cap de setmana la visita al Càcer per enfrontar-se a l'Olympiacos Alcàsser, demà dissabte a les 6:30. Mentre que el B visita Xàtiva per enfrontar-se al Ciutat de Xàtiva demà dissabte a les 4:15. En quant als veterans, pergueren 2-1 en la seva visita a l'Alcúdia i rebran en el Sequiol Salvador Suárez en la matinal del diumenge a les 9 al Carcaixent. I fins ací les notícies. Que passeu un molt bon cap de setmana. Salutacions d'Ariadna Huerta. Adeu.